Afluents és un projecte subvencionat per l'Euroregió Mediterrània Occitània i participem 4 entitats diferents. Una som nosaltres, que és el col·lectiu Rizoma, que després hi explicarem què és el que fem. Tenim Slash Culture d'Occitània, Casa Planes, que és aquí on som, de Mallorca, i després tenim Aidea, que és una associació cultural que està basada en el mateix poble que el nostre festival. És un projecte que neix de la voluntat de fer alguna cosa conjuntament amb altres associacions i per nosaltres ha sigut una oportunitat per anar més enllà de la nostra activitat normal, que és fer un festival. Ha sigut un projecte que hem treballat durant 6 o 7 mesos online, amb reunions i estem molt contents d'estar aquí a Mallorca i finalment conèixer-nos i posar-nos cara. El projecte com a tal es basa en subvencionar un artista perquè faci una residència artística aquí, a Casa Planes. L'hem fet a través d'una convocatòria on es van presentar uns 30 artistes. Va ser una miqueta difícil prendre una decisió conjunta perquè tots els participants de totes les entitats tenien dret a votar, però finalment vam optar per aquest artista que es diu Albert i està fent un projecte que creiem que tindrà molt suc, ja que parla de bé de l'aigua. La convocatòria està orientada temàticament i conceptualment al voltant de parlar sobre la gestió de l'aigua, ja que la convocatòria és afluents i teníem tota una conceptualització al voltant dels rius, com es connecten entre si per parlar de la connexió entre les diferents entitats i elements. Doncs vam pensar que la residència havia de tenir una temàtica al voltant de l'aigua, els recursos de l'aigua. I l'Albert va presentar una proposta molt ben lligada a Mallorca, que hi ha l'arxiu que hi ha aquí a Casa Planes, per tractar aquest tema de l'aigua i els recursos, les depuradores i com es tracta el tractament de l'aigua necessari pel consum humà i quin és tot aquest camí que fa l'aigua i el que es troba per mig, les estructures humanes que han creat per aprofitar l'aigua. I per tant vam pensar que el seu projecte era molt potent en aquest sentit, conceptualment i també lligat a l'arxiu de Casa Planes i a més que eren com dues coses que ens interessaven promoure d'alguna manera. La nostra associació es diu Col·lectiu Rizoma i és una associació que neix de la inquietud de diverses parts, sobretot d'agents estudiants. Va néixer com un projecte entre estudiants d'arquitectura, estudiants de belles arts, estudiants de gestòria cultural i així, i pretén d'alguna manera crear una xarxa d'individus i de col·lectius que pugui explorar una relació transdisciplinar i comunitària a través d'un festival que realitza la Cellera de Ter anualment, idealment, però ara amb el tema d'allò estem una mica parats, però idealment és anualment i es du a terme en un bosc, que són unes condicions que d'alguna manera és el que caracteritza el festival, que és una plantació de pollancre que està a la Cellera de Ter i que és el terreny de joc per desenvolupar diferents propostes artístiques, culinàries, i es basa tot en la convivència d'aquesta gent que ve a la residència. Ho entenem com una residència artística en un espai que està buit i que hem de crear nosaltres mateixos com a col·lectiu. La particularitat és que aquest espai no té electricitat ni té infraestructura i que nosaltres quan hi arribem amb els 50 o 100 participants de la residència hem de començar una mena de societat efímera des de zero. I també la gràcia és que quan s'acaba la residència ja no queda res al bosc.